Que maco, això. Va, Jaume, ja m'ho he pensat. I què ho hagués de fer per bé? Al punt, sondejarem un cinturó de plom que ens neguem 10 quilos. Vale? A la Mera de Mar tenim uns altres boscos submarins, que allà has d'anar allà amb busseig tècnic a partir dels 40 metres. Aquests boscos estan formats per unes gorgònies d'entre metre, metre i mig, que són realment espectaculars. Llavors, Ramonet era la mar que havia més grapissada la cala i la que jo he vist, que no ho sé com ha aguantat el peix que hi havia en aquestes roques. No ho he vist mai.